Bé, hola a tots. Soc Víctor de Sonaos de Crevillent i res, volem fer una sèrie de vídeos tutorials o didàctics perquè pugueu aprendre a tocar un poc de la música tradicional però de la manera antiga, que és com se tocava i s'ha perdut amb la major part del territori. No a tota, perquè encara queden illes, xicotetes illes, on podem escoltar aquestes tècniques que segueixen vives, però bé, la veritat és que la major part del territori ha perdut aquesta forma de tocar. Aquí veurem una sèrie de tècniques que nosaltres utilitzem a l'hora de tocar la nostra música i he de dir-vos que ens centrarem més que res en la forma de tocar del sud d'Alacant, però que bàsicament és la mateixa que la de tot el territori valencià. Valencià i balear, i murcià, i manxec, i molts llocs. No és una cosa només exclusiva de certes zones. Bé, començarem aquesta sèrie de vídeos en el golpeig, pegar-li trons a la guitarra. Això és una cosa bàsica a l'hora d'acompanyar música. I començarem també en aquest instrument, en la guitarra, perquè diguem que és la mare d'esta música, ja que en la guitarra podem acompanyar la música, o sigui, el cant, podem acompanyar el cant, podem fer també al mateix temps que acompanyem melodies, dibuixos melòdics, molt simples, molt senzills, però se poden fer al mateix temps que acompanyem, i també al mateix temps podem portar la part rítmica de la música, és a dir, que és un instrument complet. Per això començarem en la guitarra. I com aquesta música no s'entén, la música del ball, no s'entén sense el golpeig, el ritme, el golpeig que porta la música, començarem per ahí. Hi ha moltes formes de golpejar, simples, dobles, variacions, combinacions. Nosaltres tampoc anem a liar-nos demasiado. Entonces anem a centrar-nos de moment en este vídeo en el simple. Ja, després en altres vídeos ja veurem si fem alguna cosa més complicada. Bé, principal, per a golpejar. Hem de golpejar. Primer és important, aquí no se veu en el vídeo, però és important posar-li un golpejador a la guitarra, un protector. Els protectors de plàstic, en este cas és transparent, però segur que tots hem vist alguna guitarra amb un plàstic de color blanc o negre, que això és per a que a l'hora de golpejar les ungles no danyen el vernís de la guitarra, ni la tapa ni la fusta. Entonces, primer lo més important és posar un golpejador. On se golpeja? Idealment per aquí, és on més va a vibrar la tapa, perquè la guitarra interiorment porta unes varilles, una sèrie de varilles, de varetatge, que si golpejarem aquí no sonaria igual que si golpegem aquí, just davant del pont. Golpegem ahí. Podem golpejar, això ja cada un depèn de la seva mà, però jo en el meu cas golpego en el dit mig, perquè és el més llarg i és el que primer arriba a la tapa. Golpegem i al mateix temps que estem golpejant, en el dit polze, posem les cordes. És tot un mateix moviment, no és golpegem i després baixem el dit. I tampoc és els dits i després golpejar. Sempre golpegem i pulsem les cordes al mateix temps. Sempre.
Quan colpegem no és necessari pulsar totes les cordes. El que fem en les mitges sobra. Les mitges cap a les agudes. Comencem en el golpeig simple, només un gol. Molt senzill. Marcarem el compàs. Com és un compàs de 3x4, són 3 temps, com un vals, golpejarem el primer. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Molt senzillet. Quan no golpegem, són els dits, les ungles dels dits que s'encarreguen de raspejar les cordes, de raspar la guitarra. És molt senzill, però s'ha de practicar, sobretot al principi, el fet de golpejar i amb el polze polsar les cordes al mateix temps. Com s'aplica això? Per exemple, una jota per la. Tots sabem que la jota per la porta la major i mi, potser mi sèptima. Sempre la primera i la quinta, els dos acordes, primera i quinta. Anem allà. I seguiríem en la jota. Molt important. Quasi en tots els casos, en aquesta música, en tots els gèneres, passa el mateix. Harmonia i ritme no van en la mateixa línia. És a dir, que no coincideix el canvi d'acorde en el gol, que seria lo lògic, però això no passa. És a dir, canviem d'acord i després golpegem. Això és molt senzill de seguir si pensem en alguna melodia de jota, un estribillo, que veurem que la major part d'ells el canvi harmònic no concorda en la rítmica, en el canvi de compàs. Això potser un altre dia farem un vídeo més extens parlant només d'això, de la rítmica i l'harmonia. Seguir un poc més, però ja és cosa de que cada un en sa casa ho vagi practicant. Recordeu, les coses més importants: golpejar i polsar les cordes amb el polze al mateix temps. I després, el canvi d'acord que no concorda en el gol. Ahí al final ja he clavat algun colpeig doble, però això ho veurem en un altre vídeo. Bueno, aquí acabem este primer vídeo sobre el golpeig en la música tradicional, en la jota, en este cas. I res, practiqueu en casa i a poc anirem pujant més vídeos. Gràcies.